Hola, eh, sóc Sergi Montalà, del celler Estones Vins. Eh, us presentem eh, per aquesta fira del vi la el, el vi blanc, eh Vina Estones de Mishima. És un vi blanc elaborat amb garnatxa blanca i una miqueta de macabeu. Eh té diferents particularitats. La primera en el nom és un vi que fem en col·laboració juntament amb la banda de rock barcelonina Mishima. Eh el nom del vi Vina està inspirat en una de les seves cançons. I aquesta cançó eh, parla d'una història d'amor, d'un reenamorament, i és el que hem volgut interpretar en forma de vi. Eh, el reenamorament que suposa eh, el copatge, la barreja de garnatxa blanca i en aquest cas macabeu, que són les dues varietats històriques eh, que tenim aquí a la Terra Alta. El copatge és un copatge molt, molt, molt tradicional, del qual la garnatxa blanca ens aporta més la força, més la profunditat, i la miqueta de macabeu que treballem ens aporta un punt més de fruitositat, un punt més de frescor. A més a més, aquest vi, aproximadament el 50%, està fermentat en botes de roure. És a dir, una part, el most, es posa dins la bota, fermenta i cria durant uns 8 mesos, i la resta fermenta amb dipòsit de seri inoxidable, i quan acaba aquesta criança fem el copatge de les dues vinificacions i s'embotella. Per tant, és un vi de criança, us presentem l'anyada 2018, és una anyada que ara en aquests moments comença a estar en plenitud i que eh, des d'un punt de vista eh, de tast hi trobareu doncs, eh, elegància. No busquem pas aquest vi blanc eh, del qual la bota sigui molt persistent, sinó que destaqui més la fruita i que les notes més de criança vagin en un segon pla. Uh, això ens dona moltes possibilitats a l'hora del maridatge, però sobretot amb productes doncs, fumats, que siguin una miqueta salins per provocar el contrast entre la fruita i el menjar i, i d'aquesta manera doncs, poder realçar uh, totes aquestes uh, notes que, que et donen uh, la salinitat i que et donen, en aquest cas, la fruita del vi. També o podríeu combinar amb quantitat de peixos que tinguin una miqueta de greix del qual la cidesa del vi ens, ens eh, equilibrarà molt el gust i, en fi, eh, el, més, el millor és poder-lo eh, gaudir eh, aquests dies a casa eh, degut la situació que estem vivint i que, que el disfruteu tant com nosaltres hem disfrutat fent-lo. Salut!